Ràdio Guia, la moda. Ràdio Guia, la ràdio d'ara. Ràdio Guia, so per la gent d'actualitat. Estàs a la nova ràdio. Ràdio Guia. La música. Vinyets Pells li ofereix la més meravellosa selecció de peces d'alta pelleteria. Visiti'ns sense compromís. Som al carrer Montserrat 49, Vic. Gran assortit de peces d'alta pelleteria a Vinyets Pells. Carrer Montserrat 49, Vic. Visiti'ns.
històries que són tan conegudes que a vegades perden tot el sentit per nosaltres. Sobretot quan es tracta d'històries que coneixem des de petits. Un exemple d'audit ho trobem amb la història del fill pròdig. Ja veig que l'amic que m'escolta somriu al sentir parlar d'aquesta història que pronuncià Jesús fa quasi 2000 anys. Malgrat això, et podem dir que aquesta història o paràbola tan antiga sempre està d'actualitat, car els homes no canvien encara que canvien els temps i les circumstàncies. Sí, amic, la història del fill pròdig és la teva història i la meva història també. Aquell fill, una mica beneit, representa a tots els homes molt més bé del que ens pensem. És, si així ho podem dir, l'exemple de l'home que cerca la felicitat eterna, com tu o com jo també faríem. I certament que hi ha una raó per cercar la felicitat. L'home es dona compte que el dolor i el sofriment no són el fi de la seva vida. Està quasi segur que Déu no ens ha creat per patir. L'home té la certesa de que Déu l'ha creat per donar-li una satisfacció a la fam de felicitat que ell mateix ha posat dintre del seu cor. Pensar una altra cosa seria fer Déu un ser monstruós i cruel. Bé digué Sant Agustí tractant d'aquest punt: el nostre cor està inquiet fins que reposi en vos, Senyor. Però també, com aquell fill més jove de la paràbola, la majoria dels homes pensen trobar la felicitat lluny de Déu. Molts li diuen: pare, doneu-me la part que em pertoca del patrimoni, i després, aplegades totes les coses, se'n van lluny del país, i sobretot lluny del seu pare, creient que lluny d'ell podran trobar la felicitat. No cal dir, amic que escoltes, entrar en detalls del que va passar. Tu ho saps tan bé com jo, i probablement ho saps per experiència pròpia. Potser, com aquell fill pròdig de la paràbola, també tu has tractat de fugir de Déu, creient que series més lliure. Certament, no ho has fet perquè el pare no t'estimava o et tractava malament. No. Amb ell tenies tot el que et feia falta i encara més. La pau, la tranquil·litat, el consol i fins podríem dir la felicitat. Però et semblava que el pare et feia nosa per la teva completa felicitat. I estàs equivocat. En el cas del fill pròdig, no li va ser difícil donar-se en compte del seu error. Quan el jove gastà tot el que tenia i perdé l'honor, la salut, la tranquil·litat i la pau d'esperit, va començar a reflexionar. L'Evangeli encara ho diu més clar: va entrar en si. I aleshores es recordà que, desgraciat i caigut com estava, tenia un pare. És curiós que l'Evangeli digui que el fill entrà en si, de lo qual es dedueix que estava fora de si, és a dir, obrava sense reflexió, precipitadament. Però arribar al moment de reflexionar i veient-se un estat present, el comparà amb la passada felicitat de viure en companyia del seu bon pare. Se'n recordà de lo ben tractat que estava a casa seva, de que res no li faltava, però més que tot això, li venia a la memòria el record de l'agradosa companyia del seu bon pare. El fill fins i tot pensà que s'acontentaria en estar com els criats de sa casa. Les paraules de l'Evangeli poden servir-nos de lliçó. Està escrit que quan el fill pròdig va tornar en si, digué: quants jornalers a casa del meu pare tenen pa amb abundància, mentre jo aquí em moro de fam. M'alçaré i aniré a mon pare i li diré: pare, he pecat contra el cel i davant vos. Ja no sóc digne de ser anomenat fill vostre. Tracteu-me com a un dels vostres jornalers. I alçant-se, se'n va anar dret al seu pare. Quan encara era lluny, el seu pare el va veure i, mogut de misericòrdia, corrent se li tirà al coll i el besà. I el fill li digué: pare, he pecat contra el cel i davant vos. Ja no sóc digne de ser anomenat el fill vostre. I creiem, amic que escoltes, que aquesta és l'única manera de tornar al nostre pare. Vull dir que tots els que hem pecat tenim que tornar al nostre pare arrepentits de cor i amb veritable humildat, perquè no creiem que algú pensi que es pot apropar a Déu d'una altra manera. Ell ens estima i ens espera, però espera que li diguem: pare, he pecat, ja no sóc digne. És aleshores que sentirem la seva abraçada,
millor dit, el seu perdó i el seu consol. Pensa en mi que fou per perdonar-te i salvar-te eternament que el Pare envià el seu fill estimat a la creu perquè morís al teu lloc i així et pogués donar la salvació eterna. O el que és igual, la felicitat eterna que tu, jo i tots els pròdigs hem estat cercant per tant temps. Berlín Internacional, la voz de la República Democrática Alemana, comienza aquí su primera emisión en idioma español. Hier ist die Deutsche Welle über die Sender in der Bundesrepublik Deutschland. Transmite La Voz de Alemania, Deutsche Welle, en onda corta de 49 y 41 metros, equivalentes a 6.120 y 7.235 kilociclos respectivamente, en emisión diaria para España de las 21 a las 21:50 horas, desde sus estudios en Colonia, República Federal de Alemania.